Jo soc hematòleg, soc el responsable del processament i l'ús terapèutic de la sang de cordó. I la meva carrera professional dintre de la hematologia està sempre vinculada al banc de cordó. He anat veient créixer des de pràcticament un bebè, que va ser el projecte de recerca, fins ara que en 1.000 cordons s'ha convertit pràcticament en un major d'edat. Jo soc hematòloga, estic lligada en el programa de sang de cordó umbilical des del seu inici. Actualment, en el programa Concòrdia, jo soc la responsable del programa de donació de sang de cordó umbilical. S'ha vist que les cèl·lules mare són capaces de regenerar la medul·la òssea en aquelles persones que la tenen malalta i gràcies a la sang de cordó umbilical s'ha augmentat la probabilitat de trobar un donant compatible. Evidentment, després hi ha la recerca. La recerca és molt important i nosaltres hem d'analitzar quines altres aplicacions pot tenir aquesta sang de cordó umbilical. Hello. Hi. Hello, Kaylin. How are you? Hi. Hello. I remember very much that we meet in Nottingham. Yeah, so do I. A Kaylin la vaig conèixer a Anglaterra. Seria el 2007, quan vaig estar per treballar, i vam tenir notícies de que una nena d'un poble proper a Leicester volia conèixer-me perquè sabia que jo era de Barcelona. How are you, Kaylin? I'm good, thank you. La meva sorpresa va ser quan em va comentar que la raó era que el seu donant de cordó havia provingut del banc on jo treballava, que era el banc de cordó de Barcelona, el banc de sang i teixits. What are you doing? I've had lots of schoolworks, I've had lots of exams recently, lots of mock exams. I play the keyboard, I go to a girl guide group on Wednesday. Ens vam conèixer i vaig veure una nena plena d'il·lusions, no? Plena de vida i de gratitud. I per mi va ser molt també emocionant veure que tot el que havíem fet en l'ajuda de molta gent havia servit per tornar a somriure a aquesta nena que es diu Kaylin. I've done quite well in them. I'm proud of you then. Thank you, yeah. Se calcula que una de cada 100.000 persones necessitarà un trasplantament de cordó segurament cada any. Llavors, nosaltres, com model de banc que som, el que hem fet és portar aquesta donació, que és natural i té totes aquestes característiques tan interessants, al pacient, acompanyant-la en tot moment i generant el que en diem un producte segur perquè se puga infondre i trasplantar i fer el benefici que nosaltres pretenem. Donar cordó a un banc públic com el nostre o a altres és important perquè si nosaltres no ho fem, si nosaltres no fem això per a aquests pacients que ho necessiten, ningú més ho pot fer. I'd just like to say thank you and that I'm living and it's great, you know. Yeah. Fan falta més donacions i quina forma millor de començar una vida que regalant una altra vida. Poder dir que el nostre fill el primer que ha fet ha estat poder contribuir a la salut d'alguna persona malalta. Thank you to Kaylin and to you and to all the family. Well, thank you. Keep up the good work. Yes. Excellent. I hope to see you soon, okay? Yeah. Yes.